Bé, moltes gràcies, presidenta, diputats, diputades, consellera. Bon dia a tothom. Bé, compartim la preocupació que han esmentat tota la resta de grups amb aquesta xacra que és la violència vicària. Som del parer que la urgència se justifica per si sola, vist el que s'ha tardat en reconèixer que la violència vicària és una manifestació de la violència masclista. La violència vicària, diguéssim, té graus d'intensitat, com totes les violències. I hem d'estar molt atents al dany que es produeix als menors, que és colossal, quan són espectadors passius, quan agafen pautes, tot això els afecta, per suposat, la seva educació, l'educació de la seva empatia, de poder-se posar al lloc dels altres. Aquests són uns elements, unes eines de gestió emocional que potser mai tindran. El dany que se'ls fa és colossal i només per això qualsevol iniciativa que prenguem serà poca. Saber quan vols dir sí i quan vols dir no, l'assertivitat, tots els estudis dels especialistes psicòlegs que tracten, terapeutes familiars que tracten aquests casos, ens expliquen l'enorme ferida emocional que es produeix als menors. Per tant, qualsevol mesura que es prengui en aquest sentit ens sembla que és benvinguda, per tant, té tot el nostre suport. Hem deixat palès des de Junts que ja es creuen poc el dret civil català. Si hi ha hagut una modificació recentment, si està havent-hi modificacions, doncs potser és que és urgent adaptar-lo. I, per suposat, qualsevol de les manifestacions que hi ha hagut, de les seves intervencions, han demostrat que vostès continuen considerant el dret civil català com quelcom subsidiari, com quelcom que potser farem servir. Ja tenim altres mesures. Nosaltres reivindiquem la integritat del dret civil català com a eina que per ella mateixa ha de ser capaç d'estructurar tot el corpus jurídic. I només per això convé modificar el Codi Civil en aquest punt.